Vinga, som-hi. Elia, vine aquí a mi vera. Aquí, molt bé. Jo després marxaré. Bueno, bon dia. Quan em digueu començo, que com estan... Ja. Aquesta joventut, elò... quan em digueu els que estan en streaming i aquestes coses, jo començo. Vale? Sí? Algú m'ha demanat, això de manar tant i no manar res. Hola! Podem començar? Bueno, primer de tot, agrair a tot el comitè organitzador d'aquesta intensa setmana d'intercanvi d'experiències, liderats per tota la unitat d'atenció als usuaris, cuidadors, pacients, no? Que ja sabeu que la seva voluntat és treballar no només des de les nostres àrees d'expertès, que avui en veure una, sinó treballar conjuntament amb l'experiència que al final un pacient, un usuari, un client, una persona que acompanya els nostres pacients, pues, què és el que viu, no? A vegades la ciència en sap molt, però al final la malaltia, cada un viu la que pot viure. I no sé per què m'han escollit a mi a inaugurar això, perquè jo em presento, soc Gemma Martina i soc la directora d'infermeria de l'hospital. Vale? Però crec pensar que, com em coneixen bastant, crec que m'han escollit precisament per aquesta foto que us acabo de posar a la pantalla. Aquí us explico, aquí hi ha un senyor que es diu Pau, és el meu fill, i un gos que es diu Scooby. I no es diu Scooby per qualsevol casualitat, suposo que tots coneixeu l'Scooby-Doo. Vale? Jo el meu fill quan era petit ho vull explicar perquè és una experiència de pacient. Vale? I que em serveix per inaugurar i presentar els companys. No? I a més és una conversa que jo he tingut amb els meus companys al respecte d'això. I sóc una gran defensora d'acompanyants d'amics o amigues d'aquesta altra espècie, no? Que pot ser un gos, però també hi ha altres espècies. Vale? I per què? I és un tema que he parlat molt amb companys i companyes i que practico. Aquí, com veieu, pues, hi ha un nano, no?, que tenia una edat, no?, i ara pues, és este happy adolescente que alguns d'aquí veig a la sala un promedio d'edat que crec que és quasi igual que el d'aquest senyoret que hi ha aquí, que és el meu fill, 22 anys. I veieu un gos, no?, que va aparèixer quan ell tenia a punt de fer 10 anys i que va desaparèixer exactament la nit que celebrava els 18 anys. No? Exactament, o sigui, va aparèixer en un moment i va desaparèixer en un moment. Aquest gos, com veieu, pues, acompanyava en un moment, suposo, de siesta, en un moment d'estudi, en un moment de relax, inclús a les nostres vacances. O sigui, era un membre més de la nostra família, no? I, curiosament, aquí pues, el veieu pues, amb el seu gos dormint. Aquest pacient, no? Arias, senyor Pau, mi hijo, era un nano que havia viscut durant molts anys de la seva vida terrors nocturns. I quan dic terrors nocturns vol dir terrors nocturns, crits, suors, pors. Bueno, havíem anat a mil llocs i què passa? Ja mai ja canviarà i és veritat. Sí. Bé, vull dir, dos, un nano pues, també a vegades no amb una facilitat d'estudi i que tenien que trobar un enamorament a l'estudi o algo que ajudés a l'estudi. A algun li agrada menjar xocolata, a mi quan estudio em dono per menjar xocolata, a uns altres pues, per una altra cosa. Després també en el moment de relax, perquè pues, la gent de qualsevol edat també té moments pues, d'angoixa, d'inquietud, i a vegades el compartir, el tenir algun altre estímul fa que tu respiris i tu et relaxes. Per exemple, el fet, encara que no us ho creieu, que jo hagi baixat ara aquí, estic relaxant-me, perquè estic fent una cosa que m'agrada i em relaxa. I curiosament pues, va anar seguint aquest periplo. Fins a arribar pues, justament a aquesta foto d'una setmana abans de que es morís el gos. I aquest viatge és el primer viatge que vam fer, en aquest cas tots tres, després de que el Pau perdés el seu pare, amb 14 anys. Sí? Dit això, dius, que, o sigui, el va perdre en 14, aquí, en la foto al mig, i això és just la setmana abans de que fes 18 anys, no? I no passava res, el gos estava perfecte. Va morir perquè va aspirar al carrer el sulfúric aquest que posen i va fer un edema agut de pulmó. Vull dir, no, com ho pot passar? Però en aquest trànsit de vida, el gos va acompanyar a tot.
a unes malalties familiars molt greus, tant de la mare, en aquest cas meva, com del seu pare, a una falta de germans que no va poder ser possible, per precisament també raons de malaltia, a pèrdues significatives, i això amb un creixement que una persona, doncs clar, a vegades la gent té vides, digue-li, molt exitoses, i a vegades hi ha gent, doncs, que té vides molt desastroses. I no dic que la nostra ho sigui, al contrari, per mi és una vida exitosa. Pitjor ho passen, doncs, nanos que viuen guerres o altres, no? Sempre hi ha coses pitjors a la vida. Però jo sempre he dit, aquest gos era terapèutic. Era terapèutic. A més, el vaig comprar un 31, comprar per no, que no era comprat, me'l van quasi regalar perquè me costó el que va costar el cistell que anava, un 31 de juliol, perquè ningú el volia, aquest gos. De fet, estava en una tenda que posava perro de rebajas. Jo vaig pensar, ai, Dios, aquest gos estarà tarat. No, pobret, no? No estava tarat de res. Diu, no, Gemma, és que ja té 5 mesos i si no el venen, el mataran. Dic, hosti, ja motivo más per a... I clar, era gos de rebaixes, no? Pues no era gos de rebaixes, era gos d'alto standing, perquè aquest gos ens ha salvat de mil històries. Inclús us dic, en el moment de dol d'un pare amb 14 anys que gestiona això no és gens fàcil, el meu fill un dia em va renyar perquè tot estava perfectament ordenat i em diu, mama, hi ha una cosa que no has fet. I dic, Pau, que ens hem deixat, no? Una mort d'una persona jove i tal. Diu, el papa no s'ha despedit de l'Scooby. I la Gemma va agafar l'Scooby i se'n va anar a pal·liatius i vam fer el que teníem que fer amb l'Scooby. I l'Scooby ha acompanyat tot. I es va morir el dia dels 18 anys, que el meu fill em deia, mama, per què em té que passar tot a mi? Dic, no, no. Dic, Pau, esto es iluminación divina, digue-li com le quieras llamar, no és que siguem creients ni molt menys. Dic, aquest gos va aparèixer en un moment de màxima necessitat, als 10 anys, que també hi havia un problema de morts, i ha anat, diu, hosti, major d'edat, aquest no em fotrà ni cas, dius, abans que se'n vagi cada dia a festa, perquè esto de celebrar los 18 parece que empieza otra cosa i el que empiezan són més problemes. Però dit això, el gos va dir, abans que aquest no em faci cas i se'n vagi amb altres, no? Pues me voy yo tan tranquilo i tal, perquè a casa meva lo de patir no és un lema, sinó és al revés. I m'he volgut il·luminar, fer la inauguració explicant-nos això. Després els meus companys us explicaran temes inclús molt més profuns del que jo us estic dient. Però per mi la meva experiència, digue-li, terapèutica va ser aquest gos. No? Dit això, estic superben acompanyada i feliçment acompanyada de l'Eva Domènech, que està aquí vigilant el Coco i la Nina, ¿vale? Que són professionals d'aquesta casa, sense nòmina, me parece, però, però són professionals de la casa, no? Perquè ja us explicaran el que fan amb la teràpia assistida amb animals, en aquest cas amb gossos. Tenim a la doctora Marta García Girial, psiquiatra del Servei de Psiquiatria Infanto-Juvenil, aquella edat tan fantàstica, no? De descobrimiento, però també de febleses i a l'hora de reafirmació, no? Per després ser adults, que és tot el que ens agradi o no, hem d'acabar sent. I que us explicarà també com fan servir aquesta teràpia precisament en pacients que tenen patologies molt severes i que a pesar de fer el que terapèuticament entenem com és l'acompanyament amb el malalt, una de les parts també és acompanyar-nos doncs, d'aquests altres professionals, no? Digue-se el Coco, la Nina. I després tinc al meu costat l'Elias. L'Elias Guillem és infermer. És infermer, per tant, és de mi secta, de mi ramo. Però, a més, una característica molt important, l'Elias és especialista en salut mental, no? Dintre dels àmbits d'estudi d'infermeria, igual que en medicina i a la psiquiatria i altres, doncs en infermeria hi ha l'especialitat de salut mental. I per mi això és molt important, jo sempre els poso molt en valor, perquè a vegades amb els hospitals així tan grans, doncs el que s'estila no? És hablar del trasplante, l'hígado, l'otro, la sang i fetge i no sé què. I les infermeres sempre diem que darrere de tot això, si no acompanyem bé en la salut mental dels malalts, és molt difícil, per no dir impossible, assumir doncs, el que un pugui tenir una malaltia amb el que implica això, per a bien o per a mal, no? I l'èxit al final d'una cirurgia, l'èxit d'un tractament farmacològic, acaba sent èxit o no si el malalt ha estat ben acompanyat de forma holística amb les seves capacitats per defendre's o no de les dificultats que segur que tindrà, siguin les que siguin, i de la seva potencial d'afrontament davant de les dificultats. Com comprendreu, aquest senyor que es diu Pau doncs té una facilitat major a adaptar-se a coses que a vegades la vida porta
i que bueno, doncs les experiències de vida ajuden a fer una major afrontació. Llavors, per tant, jo penso que bueno, us felicito per haver-vos apuntat, primer de tot. Dos, els meus companys, que ara els deixaré, me quedaré 5 minutets o 10 aquí, perquè m'agrada molt, però tinc altres obligacions. I felicitats per introduir l'acompanyament d'aquests. Jo, a intensius, que treballo molts anys de la meva vida a cures intensives, tenia que colar amagat en bosses a animalets com aquests i alguna vegada animalassos també, i bueno, em fotien cada bronca a l'hospital on estava. Gemma, què fas? Dic el que em dóna la gana. Perquè ho feia d'estranquis aquí, bueno, vestint, disfressant, no sé, coses d'aquelles que no es poden ni explicar, perquè sabia que aquell moment pels meus pacients, que estic parlant de cures intensives, els hi ajudava pues, des de respirar millor, a relaxar-se un moment, igual que un nano quan li llegeixes un conte o el que sigui, cada un té... I ho tenia que fer d'estranques. A dia d'avui això no és així, es pot fer, i es fa, a més, amb molta gratitud. Fa poc vam tindre, també va sortir els diaris, amb treball social, amb una pacient que, bueno, se'ns moria i la seva voluntat era despedir-se del seu gos. Com o no? Pues vam fer les... I era un d'aquests gegants. És igual, jo crec que inclús... Ara ningú s'espanta de veure un gos passejant, com també hem fet moltes vegades amb els gossos, doncs, que són gossos guies, no? de pacients doncs, que són invidents. No? Al final, normalitzar el que pot ser normal i el que pot ser millor és el millor en aquesta vida. I per tant, us animo que participeu, sobretot no feu molt d'escàndol, perquè com veieu, més educats que aquests gossos no hi ha ningú, i estan aquí, on veig una, doncs ja veureu supertranquils. Però ells us donaran bueno, una llum que crec que és molt positiva a nivell humà, a nivell assistencial i a nivell d'altres espècies diferents a les nostres. No sé si més intel·ligents o no, això ja no ho he estudiat tant, perquè a vegades penso que la intel·ligència oculta que tenen és la que desconeixem. Per tant, us deixo amb els companys i molta il·lusió. Gràcies per comptar amb mi per inaugurar aquesta sessió superxula de divendres, que també està bé fer coses xules els divendres. Poseu-se com vulgueu, que jo estic aquí. Sí. Vaig cap allà. Nina, vols fer amb mi? Contes en medio. Hola a tots, a totes. Bueno, una mica avui el que volíem és bueno, intercanviar la nostra experiència, que varen començar, jo crec que en el 2019 o 2018, van començar a tindre... bueno, se'ns va ocórrer, no? Això que explica molt bé la Gemma, no? que aquells que tenen gossos, veiem, no? Aquesta sensibilitat que tenen, i vam pensar... dius, no, clar, no podien ni entrar a l'hospital, en principi els gossos que no podrien entrar a l'hospital, i va ser molt difícil inclús fer el projecte d'estudi, perquè ens van demanar un projecte d'estudi per fer-los entrar a l'hospital. Llavors vam dir, bueno, pues anem-ho a estudiar, no? Quin és l'efecte? Aquesta sensació que tots tenim, no? Pues, llavors ja hi havia una experiència que portava ja anys fent-se, que era a l'hospital de Sant Joan de Déu, a la zona materno-infantil. Suposo que alguns ho heu vist per la tele o alguns ho heu vist en alguna pràctica que hagueu fet a Sant Joan de Déu. Veieu que els gossos estan per allà normalment en tots els departaments. Vull dir. Llavors els hi vam demanar a veure si volien col·laborar amb nosaltres i fer aquest primer estudi. I llavors ens van dir que sí i ha estat una experiència molt, bueno, molt reconfortant per nosaltres i ha obert una línia d'investigació i de col·laboració que esperem que sigui no només estreta amb nosaltres, amb els de psiquiatria i psicologia infantojuvenil, sinó en altres departaments de l'hospital, que aquesta seria la nostra idea. Llavors... us presento a l'Eva. L'Eva pertany a CETAC, que és aquest centre de teràpia assistida amb gossos. Fa anys que estan treballant amb això, sobretot van ser els pioners en entrar en l'àmbit hospitalari dintre la part d'infantil, del materno-infantil,
i ara tenen una àmplia experiència. Ella us explicarà una mica tant la seva experiència en l'hospital com una mica les referències que hi ha en altres àmbits. També. Vale? Passa endavant, Eva. Bueno, pues moltíssimes gràcies. M'ha encantat la presentació. Bueno, gràcies, Marta, per l'acollida i moltes gràcies per compartir la teva experiència. Penso que és experiència de vida i jo crec que no fa falta dir res més en relació als gossos que el que ha dit, no? És com un amor incondicional que t'ajuda en qualsevol moment de la teva vida, tinguis les capacitats que tinguis i tinguis les necessitats que tinguis. El tema és com utilitzar aquests beneficis de la relació humano-animal perquè la gent se'n pugui beneficiar a través dels professionals referents. Doncs abans de començar a donar-li les gràcies a la Marta per haver impulsat, obert les portes a les intervencions aquí al clínic i a l'Elias i a tot el seu equip perquè dia a dia posar evidència en el que ja sabem que funciona. Però és important posar l'evidència perquè més gent hi cregui i més llocs s'hi puguin acabar implementant aquests programes. Doncs dit això, què haig de fer? La presentació. Sí. La primera la tenen que posar a la presentació. Bàsicament, el que jo us explicaré una miqueta és aquest mètode que es fa servir aquí a l'Hospital Clínic i a altres llocs, en què es fonamenta amb la idea de que el dia de demà, quan estigueu aplicant i tingueu un pacient que digueu, oh, mira, a aquest li podria anar bé un programa d'intervencions assistides amb animals, tingueu clar que hi ha aquest recurs que ben portat a través dels professionals referents dels pacients és un recurs fenomenal, és una cosa que funciona molt bé per tothom, no? Però òbviament pels pacients. Doncs us explicaré una mica de què és això del mètode CETAC. Aquí, molt bé. El meu són els gossos, eh? Vale. Doncs, bàsicament, CETAC ve a ser l'entitat que crea un mètode de treball professional i que es compromet en que aquest recurs, que és el vincle humano-animal, pugui contribuir al desenvolupament, al creixement, al benestar de les persones a través dels professionals referents. És a dir, que els beneficis de la relació humano-animal, aquests beneficis preventius, que si us pregunto aquí qui té un animal de companyia, em sabríeu dir quins són aquests beneficis preventius, s'extrapolin a diferents entorns. CETAC és això. Bàsicament, és un mètode de treball professional per vosaltres, que es basa en el vincle humano-animal. I tu dius, i el vincle humano-animal, per què és tan important? Hi ha dos pilars del vincle que és important. Un és, hi ha un psicòleg que es diu James Brosser, que va dir, en l'any 44, els animals de companyia tenen que ser considerats com un factor bàsic de la higiene mental de les persones, dels nens. Doncs, per què? Perquè el vincle humano-animal contribueix al benestar tant a nivell físic com emocional com social de l'individu a través d'uns beneficis preventius com pot ser la motivació, la responsabilitat, el sentir-nos competents i capaços, el pujar-nos l'autoestima, el tindre una iniciativa en la vida ben acceptada per al teu company pelut, a no sentir-te jutjat. És a dir, si hi hagués una pastilla que tu te la prenguessis i obtinguessis tots els beneficis preventius que t'aporta un bon vincle humano-animal, és que estaríem molt bé. Però aquesta pastilla és un gos o és qualsevol animal de companyia amb el qual tinguem una relació respectuosa a nivell bidireccional entre ell i nosaltres amb ell. D'acord? I l'altra cosa, l'altre pilar de per què és important aquest vincle humano-animal, és que ben utilitzat en un format professional es converteix en un recurs impressionant per als professionals. I ells ho explicaran millor que no jo. És un recurs que obre portes. És la bisagra de la porta que obre portes i el professional decideix si vol passar o no per aquella porta. És un recurs ben utilitzat en mans dels professionals. Pues per això, CETAC es basa en la importància d'aquest vincle humano-animal. I a partir d'aquí dius, i CETAC, per què considerem que és un bon company de viatge i és rellevant? Primer, perquè crea aquest mètode de treball. Segon,
pel aquest compromís de que els beneficis arribin a quantes més persones millor, a quants més entorns millor, ens comprometem a anar-ho implementant en diferents entorns, sempre i quan hi hagi un equip professional al darrere que ens doni el suport. I segon, perquè fa l'any 2010 ens vam considerar que realment poder implementar les intervencions assistides amb animals en un àmbit hospitalari seria fantàstic. No en un format de visiting program, que poder és el que hi ha més habitualment als Estats Units, sinó a través del nostre mètode en un format professional. I així és on comença el camí, que deia la Marta, amb l'Hospital Sant Joan de Déu, a l'any 2010. Sí, que és fa molt temps. I dieu, ostres, que important, perquè el factor cultural és una cosa que pesa en tots nosaltres. I que de repent, a l'Hospital Clínic a través de la Marta, a l'Hospital Vall d'Hebron, a l'Hospital, per l'Hospital Sant Joan de Déu en el 2010 digui, anem a ficar gossos a través de la Maria Josep Planas i la Núria Serrallonga, uau. Però aquesta feina és la vostra feina. Vosaltres obrireu camí a molts altres programes, però no l'obrirem nosaltres des dels gossos, l'obrireu vosaltres com a professionals. Vale. I com neix CETAC? Pues mira, les coses neixen fruits d'una necessitat i vosaltres acabareu implementant programes si teniu una necessitat. Si no teniu cap necessitat de ficar un gos a la vostra vida i a la vostra treball, us asseguro que no ho fareu, perquè per què, no? Però si teniu la necessitat, com segurament l'Elias us explicarà quina és la necessitat que havia en el servei d'infantojuvenil per ficar un gosso, si teniu aquella necessitat, pum, ja se us desperta com una idea. I la nostra necessitat va ser el naixement de la nostra filla. L'any 2000 neix la nostra filla amb unes necessitats molt evidents d'estimulació. Amb unes necessitats molt evidents. Vam fer la peregrinatge per tots els metges fins que vam arribar a un metge, un pediatre que estava a punt de jubilar, molt savi, i ens va dir, fa pipi, imagina't l'ansietat que portàvem nosaltres de no saber què passava, fa pipi, vam dir, sí, fa caca, molt sèrio, vam dir, sí, i dorm, sí, pues res, estimuleu-la. I vam sortir tan feliços, diu, perquè ja arribarà el diagnòstic, mentrestant, estimuleu-la. I a casa teníem gossos i l'estimulació era evidentíssima, que era algo que a ella li motivava a interactuar amb la vida, a centrar-se en el present més que amb nosaltres, a través dels animals, a través dels nostres gossos. I vam tindre la gran sort que els professionals de referència que la portaven amb ella, que eren psicòlegs i eren fisioterapeutes, quan els hi vam dir, ostres, a la Mònica li motiven molt els nostres gossos, van dir, doncs porteu-los. Doncs el mateix que vosaltres veu fer al clínic o veu fer a cures intensives, ells van dir que portéssim els nostres gossos a les seves sessions perquè fer que els gossos fossin un element motivador per continuar tot el desenvolupament de la Mònica. I va ser fantàstic, va ser brutal. I vam dir, ostres, doncs si això li funciona a la nostra filla, li pot funcionar a altres persones. I així vam començar a crear un mètode de treball, a començar a formar tècnics i a començar a formar especialistes perquè això doncs arribés a tot arreu. I és brutal la quantitat de programes que hi ha a Catalunya, que hi ha a Espanya i que hi ha a Sud-amèrica. És tremendo sota aquest mètode de treball que és professional per als professionals referents dels pacients. Doncs bàsicament CETAC és això, un equip multidisciplinari, que dedicada a aportar les intervencions vetllant per al benestar dels animals i full membre d'una associació que si algun dia, el dia demà, esteu interessats en les intervencions assistides amb animals, perquè us recordeu, es diu IAHIO, que és una organització internacional que treballa en pro del vincle humano-animal. És interessant, si esteu interessats en aquest camp, com a referència a nivell de bibliografia. Bueno, doncs comencem. Ella és la Lego, gran amiga de l'Elias, i us he posat aquestes sigles perquè ara tot això sempre està en constant evolució. Abans es deia teràpia assistida amb animals, no importa si era una cosa o una altra, tot es deia teràpia. Després es va puntualitzar com intervencions assistides amb animals i l'últim, que ara ho començareu a veure com serveis assistits amb gossos. O sigui, és la nova nomenclatura, jo m'he enterat fa una setmana.
però bueno, és així, serveis assistits amb gossos. Doncs, quina és la classificació de les intervencions assistides amb animals o serveis assistits amb gossos? Les intervencions són programes complementaris. En si, no és una teràpia. A vegades diuen... bueno, hi ha llocs que et venen gossos de teràpia. I dius, uau, deuen anar incorporats amb un psicòleg, amb un psiquiatre, amb un enfermer. No, el gos no fa... és terapèutic, però no fa teràpia. Sí? Llavors, són programes complementaris a les teràpies o als processos educatius que rep una persona o un pacient. No? Per promoure la qualitat de vida, intervenen animals prèviament seleccionats. Aquí teniu a la Nina, que està prejubilada. Ella m'acompanya, ja se sap la xarra, o sigui que descansa. I teniu a la Coco, que és un cadell de 5 mesos que està aprenent de la mestra, o sigui, però bueno, ara ha après que ha de descansar, o sigui que està descansant. Però són animals prèviament seleccionats per poder fer aquest treball en pro de la seva qualitat de vida i en pro de les seves aptituds. I que sota la direcció i responsabilitat dels professionals referents, pues, treballen en pro al desenvolupament de les persones. I podreu classificar 4 tipus d'intervencions. Activitats assistides amb animals, que bàsicament en un hospital on creieu que es fan activitats, on només el tècnic va amb el gos, en una sala d'espera. No? Quin objectiu pot haver-hi en una activitat en una sala d'espera? Distraer, què més? Fer més curt el temps d'espera, alleugir l'ansietat, promocionar el joc, no? Activitat. Teràpia assistida amb animals, té que haver-hi un terapeuta, si no, no és teràpia. Educació assistida amb animals, té que haver-hi un professional de l'educació. I avaluació assistida amb animals és una classificació que no està contemplada en IAHIO encara, però jo penso que és que perquè encara no hi ha... perquè aquí anem molt més endavant. Però és una classificació en si i el dia de demà doncs, segur que estarà incluïda en la classificació de les intervencions assistides amb animals. Sempre trobareu a 2 professionals si és teràpia. A un professional o expert en intervencions assistides amb animals, que és el responsable del benestar i de l'usuari, i un tècnic, que és el responsable del benestar animal. Vaig més ràpid. Vale. Com funciona això? Pues funciona com molt ben estructurat. No és simplement que ve un gos i anem a tocar el gos. O mira, perquè ens agraden els gossos. No, no. Realment, perquè ens agraden els gossos, pues els gossos es quedarien a casa. Si van, realment té que haver-hi un objectiu. Sí? Pels gossos, si bé els hi agrada, perquè aquesta feina els hi agrada, perquè estan amb el tècnic, perquè reben constantment manyagues i paraules dolces i premis i estimulació cognitiva... Home, si poden estar al sofà, t'asseguro que no dirien que no. Per tant, si tu els portes, té que haver-hi un objectiu. Llavors, són sessions que tenen un objectiu molt clar, que es basen en un vincle i en uns objectius a treballar prèviament establerts. Que l'Elias us dirà clar quins són els objectius a treballar, de quina forma podem treballar aquests objectius. I un cop tu has fet el vincle, s'han treballat els objectius a través d'una activitat consensuada amb els professionals. A partir d'aquí, clar, dius, us en recordeu dels beneficis preventius? Sentir-nos competents i capaç, sentir-nos el rei del mambo, no? Que pugi l'autoestima, que la persona se senti a gust, se senti confiada. Com ho fas? Pues ho fas amb un bon tancament, on el gos, d'alguna manera, li retorna tot el que el pacient... no? La complicitat aquella de tot el que li ha explicat, a través del joc, a través de dir-li, mira que guapo que l'has deixat, mira que content que està amb tu. Havia un dia un nano que el gos movia la cua i dic, mira que content que està el gos. Petit, eh? I diu, clar. I dic, ah, va ser com... Dic, i per què està content? M'ho va dir tan clar. Diu, home, diu, perquè m'ha vist a mi. Dic, pues tens tota la raó. Però és brutal, perquè sí, pues és així. Tot això... juga a favor del desenvolupament de la persona. Bueno, aquí teniu a la plantilla que ve setmanalment a l'Hospital Clínic. Són gossos de... Bé, està la Nina, com a cabeza pensante, està la Galeta, està, bueno, hi ha el Fuet, hi ha la Mona i demés. Tots ells són animals específicament seleccionats i ensinistrats per formar part de programes d'una forma activa o més passiva, a través del que es diu el gos manta.
Però tots ells han de ser previsibles, fiables, controlables, adequats i confiables. Això és un animal d'intervenció. D'acord? A vegades diuen, jo tinc a casa un gos que és perfecte, seria ideal, pues fantàstic. Però clar, no és el mateix estar estirat al sofà de casa que estar estirat al sofà del dentista. Llavors, bueno, molts gossos, i segur que molts gossos servirien per això. El tema és que els hi agradi i el segon, que siguin capaços de gestionar tot l'estrès que es pugui produir en qualsevol moment i que es recuperin d'una forma ràpida. O sigui, que són gossos específicament seleccionats i ensinistrats. Bueno, us passo un vídeo que es va fer a l'Hospital Sant Joan de Déu. L'Hospital Sant Joan de Déu, ja us dic, comença l'any 2010, comença a l'àmbit de salut mental, és la clau començar en l'àmbit de la salut mental perquè hi ha molta evidència científica, hi ha molts estudis de casos, és una població on no hi ha una afectació sanitària compromesa, no? No hi ha un risc major on el factor cultural es posi en alerta front a infeccions nosocomials. O sigui, és una població com molt agraïda i que el vincle humano-animal que es basa en el factor emocional, bueno, té tot el camp per consolidar-se, no? Comença a l'àrea de salut mental, igual que l'Hospital Sant Joan de Déu, igual que Vall d'Hebron, igual que el Sant Pau, és l'àrea per excel·lència, i mica en mica comença a créixer. I de dos gossos que anaven un cop a la setmana, van passar tots els dies de la setmana, i d'un gossos van passar 20 gossos. Tot és poc a poc. Qualsevol programa que feu, la Marta us deia, no? Vam començar l'any 2018 i no vam començar dintre del mateix hospital. Tot es va fer molt lent, paulatinament, poc a poc, cobrint les necessitats. I si el dia de demà teniu en joc poder impulsar un projecte, feu com s'ha fet aquí al clínic, poc a poc, sense córrer, poc a poc, poc a poc, poc a poc, i arribareu molt lluny. Bé, doncs mira, fem així. Ara en 18, era fa uns anys. L'Alego. Hola, soy Eva Domènech, tècnica en intervenciones asistidas con animales de CETAC. Y ella es Lego, uno de los 18 perros que trabajan en el Hospital Sant Joan de Déu. Los perros se tienen que preparar antes de venir al hospital, así que se despiertan a las 6, hacen sus necesidades, corren, brincan, juegan, desayunan y se preparan con su rutina de higiene matutina para poder saltar al coche y venir a trabajar. Cuando llegan, ya moviendo las colas, sabiendo que tienen claro lo que les espera, que serán premios de los pacientes, retos de los pacientes, ver a sus amigos y sus compañeros de CETAC, perrunos y humanos, recibir la complicidad y el amor de los profesionales, van directos a su despacho, a su caseta, la caseta Can Cans. Esa caseta es un lugar muy especial porque es un lugar de reposo entre los programas para beber agua y poder descansar, y también es el lugar donde está todo el material que ellos necesitan para poder hacer su trabajo. Y no penséis que están todo el rato trabajando, ni trabajan 8 horas, ni trabajan 3 horas, ni trabajan muchas horas seguidas, necesitan descansar. Y por eso la caseta Can Cans es el lugar de descanso mientras están en el hospital. El equipo de perros CETAC que trabajan en el Hospital Sant Joan de Déu son unos perros bien seleccionados, que les gusta su trabajo. Son perros fiables, adecuados, predecibles, con una buena obediencia básica y que trabajan siempre junto a un profesional formado para velar por su bienestar físico y psíquico. Son perros que están sometidos a y gozan de un programa de atención a nivel de su higiene, su alimentación y su salud, con controles veterinarios periódicos, analíticas, desparasitaciones, vacunaciones, todo para garantizar que la relación entre las personas y ellas será segura y saludable. Así que veieu que realment són gossos que, bàsicament, l'important era el del final, són gossos que a nivell higiènic i a nivell sanitari tenen un control i una atenció com molt evident, d'acord? Quasi més que jo.
Però això garanteix poder tindre una bona relació i poder garantir el benestar humà, d'acord? A més de tot això, doncs hi ha unes pautes de benestar animal i de maneig animal que també es controlen per garantir el benestar dels animals, no només durant la sessió, sinó abans i després. Vale. Quins són els àmbits d'actuació de les intervencions assistides amb animals? On creieu que poden interactuar? A on? Dieu-me 5 llocs de la societat on creieu que els gossos poden participar. Ràpid, així, com pim-pam. Escoles. Hospitals. El dentista. Residències de gent gran. Guarderies. Presons. És a dir, a qualsevol lloc on creieu que el vincle humano-animal pot aportar alguna cosa. Mira, quan hem entrat, s'ha sentit, oh, no? Ha canviat l'entorn, ha canviat l'ambient. I no hem fet res més que entrar amb gossos. Segur que si hagués entrat sense gossos no haguéssim fet el mateix. Però el gos ha canviat l'ambient. Pues simplement canviar l'ambient ja és algo. A partir d'aquí, suma i sigue. I pots fer una activitat o pots, a través dels professionals, treballar objectius concrets. Però és que el camp és immens, sempre i quan es faci bé. Llavors, quins són els àmbits d'actuació, tants com vulgueu? En què es basa qualsevol interacció? En el vincle humano-animal. Des de CETAC pues, hem marcat una forma, un mètode, per crear aquest vincle. Tant per un nen a la sala d'espera com per un noi amb trastorn de l'espectre autista que s'ha de treballar un munt de coses. El vincle és el mateix, diferent a intensitat, però la creació del vincle té que ser la mateixa. I a partir d'aquest vincle obtindràs tots els beneficis preventius, que són els mateixos que teniu vosaltres amb el vostre animal de companyia. Els beneficis preventius s'extrapolaran si fas activitats assistides amb animals. En el moment que intervé algun professional de l'àrea de la salut, de l'educació, de l'àmbit social, ja estarem parlant d'intervencions més concretes, però sempre es basarà en el vincle humano-animal. Per tant, el que heu dit, centres allà on vulgueu, centres penitenciaris, centres d'educació especial, on està costant més entrar és en les escoles ordinàries, perquè hi ha un currículum que s'ha de complir i l'angoixa del currículum que s'ha de complir, buah, és com que no entren els gossos. I sí que és cert que les intervencions assistides amb animals duren més, es fan més llargues, perquè és que hi ha moltes coses, hi ha una relació humana darrere. Llavors, bueno, costa més introduir-ho en les escoles. A part de dir, i quina és la necessitat? Si no els hi passa res, és que a tothom li pot anar bé que li augmentin l'autoestima, vagin o no vagin a una escola d'educació especial. Però sí que és veritat que és dels col·lectius que està costant més entrar a les escoles ordinàries, no així als hospitals, d'acord? Al centre, les persones de persones grans, doncs imagineu-vos els beneficis, no? Àmbit hospitalari, fantàstic. Llavors, comencem amb l'àmbit hospitalari. Important, tindre una bona estratègia d'implementació. Primer, perquè les intervencions assistides amb animals no siguin un bolet que venen els gossos un dia, perquè si no, tal com venen, se'n van. Si aquell programa no l'introdueixes en una estructura ja existent, que seria, en aquest cas, doncs, tot a través de l'Elias i la Marta i tot la base del Departament d'Infanto Juvenil, si tu no incideixes les intervencions en un programa ja existent, és que no té context, no s'aguanta per ningú lloc i passaria, bueno, doncs venen els gossets a passar-s'ho bé. No és això, d'acord? A l'incloure-ho en una estructura ja existent i, segon, que el mètode s'adapti a les diferents àrees. Sí? No és el mateix treballar en salut mental que pujar a una habitació d'un hospital. Estar en un consultori on es faci una extracció de sang que anar a un boxe d'urgències. No és el mateix. O estar en la unitat d'oncologia. No és el mateix. O fer una interacció a distància a través del programa IBON. No és el mateix. El mètode s'ha d'anar adaptant als professionals, als objectius, a les tres preguntes, que és amb qui treballes, què treballes i on treballes. D'acord? L'adaptació és important. Què penseu que fan Què penseu, per exemple, que fan els gossos en un consultori d'extracció de sang?
distreure, vale? Tranquil·litzar. I una altra cosa que per mi encara és més important, amb nens almenys. Donen seguretat. I quan el nen se sent segur, s'empodera, no? Vale. És brutal quan tu fas el vincle en la sala d'espera i acompanyes a la família i el nen a fer l'extracció de sang. I el nen es distreu, o a vegades hi ha nens que miren, o es relaxa, el que sigui. I fins i tot plora quan li punxa, perquè plora, però no passa res. Què passa quan no hi ha gossos? Que aquella angoixa la contenen els pares, no? I el pare agafa el nen i li explica, bueno, doncs ara anem a esmorzar i ara anem a berenar i et compraré això i compraré l'altre i l'abracen i la... I no? I el nen diu, veus com això era molt fotut. El pròxim cop ploraré una mica més perquè té tota la raó. Mira, o si no, el pare estaria molt més tranquil, no? Si el nen tot ha anat bé i està tranquil i tot va bé i tu li dius, escolta, ajuda'm a treure a la Nina. Hi ha una cosa que és l'efecte mirall. Els gossos, els nens volen pels gossos el que volen per ells. D'acord? Llavors, què vol aquell nen? Marxar. Si tu li dius, escolta, o l'enfermera li diu, agafes a la Nina i l'ajudes a sortir fora, tu creus que el nen dirà que no? En absolut, i tant, l'agafa. I aquell nen surt caminant amb el gos, supervalent i supercrescut, que està ajudant a la Nina. I després se'n van a berenar, i després li regalen el... No? Després hi ha tota la relació familiar, però en aquell moment viu aquella experiència d'una forma no tan angoixant, sí? O tradueix ràpidament l'experiència d'una punxada en un element gratificant. O sigui que realment és com molt important. A fisioteràpia, què creieu que fan els gossos a fisioteràpia? Dan apoyo, motivan a la persona a que haga el ejercicio. Y se ve que no nomás aumenta, y que la motivación hace que el ejercicio aumente en intensidad y en duración. ¡Ostras! Sí que es cert que el gos en una sala de fisioterapia distreu els altres. Sí, efecto no deseado. Pero, ostras, aumenta la intensidad y la motivación. Por lo tanto, ¿quién está content? El fisioterapeuta y el terapeuta ocupacional, ¿no? Fantástico, perfecto. Molt bé. Doncs, bàsicament, és això el que fem amb els gossos, és això el que estem fent aquí a l'Hospital Clínic, i els que sí que tenim que tindre en compte és que els gossos no treballen únicament quan venen a les 12, sinó que comença molt abans i acaba molt després, perquè abans de les sessions s'han de complir les pautes de maneig animal, que el tècnic s'hagi format per saber com manipular, com interactuar amb el gos. S'han de complir les pautes de benestar i d'higiene animal, tant a nivell... les pautes de benestar humano-animal, és a dir, tant higiene com a sanitàries, veterinaris, descans, alimentació, tot... Hi ha d'haver-hi un consens facultatiu, que tots els professionals han d'estar d'acord que aquella persona és candidata a fer intervencions assistides com a animals i té que haver-hi una bona selecció de cada gos per qualsevol programa. Durant la intervenció, s'han de tindre clar els criteris d'inclusió de l'usuari en la sessió i s'ha de dissenyar conjuntament amb l'equip professional que dirigeix la sessió quina activitat es farà, el disseny de l'activitat. I després, les pautes de benestar animal, que siguin gossos, que facin de gos, i sobretot el control i el registre de les interaccions per part de l'equip dels professionals referents del programa. I a partir d'aquí, donar-li les gràcies a la Marta i a l'Elias per haver confiat, i a l'Hospital Clínic per haver confiat en les intervencions, i sobretot per això, anar picant pedra perquè cada dia hi hagi més potes en diferents entorns. Així que moltíssimes gràcies, Elias i Marta. Moltes gràcies, Eva. Bueno, jo penso que ara tenim una mica clar com es fa aquesta intervenció, el per què d'aquesta intervenció, els orígens d'aquesta intervenció. I ara us volem presentar primer un vídeo. Sí, un poquet després, però sí, sí. Us presentarem un vídeo on hem fet, com ho hem fet aquí, i dono la paraula a l'Elias, que d'alguna manera ha sigut el que ha anat introduint tot el programa
Primer va ser un programa així com molt experimental fora de l'hospital, perquè clar, no havien entrat gossos aquí, i llavors pues, ho fèiem allà al parc de la Koplovich, veritat? Sí? Ho fèiem allà al parc de la Koplovich i jugàvem allà amb els gossos, passejàvem amb els gossos i tal. I després, a poc a poc, vam iniciar pues, l'entrada, posar-los ja la documentació, que és aquest dorsal que porten, que posa el nom del clínic, que ja com a professionals de l'hospital, i van entrar ja a anar a l'hospital de dia, que és dins del salón del servei de psiquiatria infantil juvenil, és el dispositiu on estan actuant ara en aquests moments. No vol dir que posteriorment la nostra idea és que actuïn en altres dispositius del servei. I van començar a actuar primer en l'hospital de dia general, i actualment ja us explicaran que hi ha inclús dos programes més que estem fent, i que fan bueno, ampliar una mica la visió d'aquesta intervenció, i que jo penso que són importants. Pues us presento a l'Elías. Ai, perdona. Sí. Necessitaria el... Genial. Bueno. No al vídeo. Vale, bueno. Sí, hay un link. Bueno, si no lo pueden ver desde el móvil. Sí. ¿Se escucha? Sí, vale. Bueno, gracias por la presentación. Gracias a Eva. También es un placer poder trabajar con ella. Y como son jornadas un poco de experiencia, pues vamos a hablar un poco de la experiencia y cómo nos ha llevado a... durante estos años a como estamos actualmente. Como bien decía Marta, que fue la que facilitó que los perros pudieran entrar aquí al Hospital Clinic. Me acuerdo yo empecé a trabajar en el Hospital Clinic en el servicio de Hospital de Día Infanto Juvenil en 2017, y en una de estas reuniones aparece Marta con Eva a explicarnos lo que es la terapia con perros. ¿No? Que pues, no sé, ya habíamos leído, teníamos información sobre ello, pero era un poco desconocido para todos. Y la verdad que fue una sesión que nos gustó a todos bastante, entonces, pues bueno, entre todo el equipo decidimos pues, hacer cómo podíamos hacer para hacer una pequeña prueba, ¿no? Para ver cómo se podía trabajar, también conocernos los métodos de trabajo de Eva, nuestros métodos de trabajo, y a partir de aquí a ver qué podíamos hacer, ¿no? Me acuerdo yo que estuvimos y creamos un poco unas sesiones, pero los perros no podían entrar al hospital. Bueno, primer inconveniente. Por lo tanto, decimos, esto se tiene que tirar para adelante. Pues, ¿qué hicimos? Nos fuimos a la Koplovich, a un parque de aquí al lado, con los niños y los perros a hacer las sesiones. 8 sesiones. Y no es que íbamos 2 o 3 profesionales, íbamos 20 profesionales a ver la interacción, íbamos toda la comitiva. Bueno, gustó bastante a los niños, nos gustó bastante a los profesionales, pero bueno, eso tuvo fecha de caducidad y acabó. En 2018 pues esto acabaría y entonces nos sentamos el equipo diciendo, ¿y ahora qué hacemos? ¿No? ¿Ahora qué podemos hacer para que ellos vengan? Porque teníamos el inconveniente de que no hay financiación para este tipo de terapias, ¿vale? Es un facilitador que a nosotros nos ayuda, pero no hay una financiación que puedan decir, ala, pues os vamos a pagar al mes tanto para poder tenerla, no. ¿No? Entonces, vamos a buscar alternativas, qué podemos hacer, ¿no? Y aquí Marta y yo muchos días en el despacho, qué podemos hacer, ¿no? Pues pensamos, y creo que pensamos acertadamente, en crear un proyecto de investigación, ¿no? Aquí creamos un proyecto de investigación, creamos evidencia, y con esto pues será mucho más fácil que puedan entrar los perros dentro del hospital, ¿no? Empezamos a crear el proyecto de investigación, todo esto hablando con CETAC constantemente, ¿no? Para firmar un convenio de colaboración, clínico con CETAC, pero primero teníamos que pasar todos los pasos para poder llevar a cabo una investigación. Hacer el proyecto, un comité de ética, claro, aparece un proyecto que van a entrar los perros al hospital en el comité de ética, no lo acaban aceptando, pero bueno, luego viene el tema... legal, ¿vale? Que es que, bueno, nunca habían entrado perros al hospital.
¿cómo lo podemos hacer? Pues bueno, estuvimos allí también un año, año y medio luchando con la parte jurídica del hospital para que pudieran entrar. Vemos que pueden entrar al hospital porque ya se habían hecho en otros hospitales. Y a partir de aquí, pues bueno, ya lo tenemos más o menos todo enfocado para empezar las sesiones y aparece el COVID. Vale, aparece el COVID, nos cierran el hospital, se cierra el hospital prácticamente todo para el COVID, por lo tanto la terapia con perros, o sea, los pacientes de salud mental dejan de venir al hospital de día, por lo tanto la terapia con perros pues se atrasa. Vale. Si no recuerdo mal, me vais diciendo. Acaba el COVID, ¿no? Mejora un poquito la situación del COVID y vemos ¿no? Creemos que es importante pues empezar con este proyecto, con el primer proyecto que habíamos creado, que es un poco lo que os voy a explicar ahora. ¿Vale? Como veis, ahí tenéis un QR que si lo ponéis con el móvil os aparecerá un vídeo que veremos. No sé, creo que no se puede ver, pero si no, os aparece el link para que lo podáis ver en el móvil. ¿Vale? Un poco lo que vamos a explicar, el primer proyecto, bueno, si queréis ver el código QR, sí. Aparece más adelante también, pero bueno, vale, os llevará directamente a un vídeo, ¿vale? Comenzamos a hacer el estudio y estos son los resultados del estudio que vamos a explicar un poco ahora, ¿vale? Cuando empezamos, Marta y yo, un poco a pensar la metodología del estudio, cuando en nuestro ámbito de trabajo, que es el hospital de día, ostras, cuando empiezas a querer hacer un proyecto de investigación, un diseño que genere evidencia, aparecen muchas dudas, porque es un dispositivo que para generar un buen diseño, un diseño potente, es muy complejo, es muy complicado. A nivel de investigación es muy complicado. ¿Vale? Entonces aquí sí que nos rompimos la cabeza durante meses y meses cómo lo podíamos hacer, cómo lo podíamos hacer, sobre todo al inicio, ¿no? Estuvimos ahí dándole vueltas y más o menos ahora os explicaré un poquito la metodología a que llegamos, ¿no? Porque era complicado, al principio era muy complicado cuando tú quieres crear evidencia y evidencia potente, ¿vale? Para instaurar algo en un dispositivo donde es complicado por la metodología de trabajo que hay, generar un diseño de investigación potente, pues nos generaba muchas dudas, ¿no? Entonces lo que hicimos es, esto lo explica, ¿qué es lo que hicimos? Generamos una metodología mixta, ¿vale? Generamos un estudio de metodología mixta, ¿vale? Una parte cuantitativa, ¿vale? Que es lo que realmente da evidencia científica, pero se nos quedaba cojo por todos los sitios, porque es un entorno naturalista, porque los niños vienen y van, porque las dificultades de los niños. Entonces, ¿qué creímos que era mejor? Añadir una parte cualitativa, ¿vale? De experiencia de los profesionales, ¿no? Explicar un fenómeno, que es cómo introducimos los perros dentro de nuestro área de trabajo. Ninguno habíamos trabajado con perros. Vamos a generar evidencia sobre esto, ¿no? La experiencia que tienen los profesionales en cómo trabajan con un perro al lado. ¿Vale? Entonces esto le dimos vueltas y vueltas y a ver cómo lo hacemos. Y estuvimos unos cuantos meses pensando. Total, que salió todo adelante, comenzamos el estudio, ¿vale? Y aquí se pueden ver un poco todas las intervenciones que nosotros realizamos, ¿vale? Durante los dos años, año y medio que duró el estudio aproximadamente. ¿Vale? ¿No? Hicimos varias 139 sesiones grupales, sesiones individuales, visitas con psicólogo, con psiquiatra, técnicas de relajación, analíticas, sesiones familiares, bueno, un montón de intervención. En el vídeo podréis ver un poco, vinieron a grabar un anuncio, ¿vale? Y allí se ve un poco cómo interveníamos, ¿no? Interviene Eva, intervengo yo, intervienen mis compañeros con el niño. ¿Vale? Lo podéis ver en el QR, si lo queréis poner lo podéis ver, si no ahora lo podéis ver en casa cuando queráis. Decidimos unir hospital de día con las intervenciones con perros. Cuando nosotros empezamos a hacer investigación veíamos que sí que había evidencia científica, como dice Eva, pero sí que es verdad que había evidencia científica
que nos pasaba un poco mucho como nos pasa a nosotros, que la evidencia, bueno, queda un poco, el que entiende de investigación veíamos que hay, se quedaba un poco coja por muchas partes, o sea, sí que hay evidencia, sí que vemos que hay mejoras, pero, bueno, yo creo que se puede mejorar, ¿no? Esta metodología, estos diseños, para crear una evidencia más factible, ¿no? O sea, más factible que sea una evidencia real. Nos unimos, Terapia con Perros, Hospital de Día, llevamos a cabo esta intervención, ¿vale? Aquí está el vídeo que no lo podemos ver. Estudio cuantitativo, os voy a explicar la parte del estudio cuantitativo, ¿vale? El objetivo del estudio cuantitativo era analizar si era efectivo introducir los perros dentro del tratamiento con nuestros niños, ¿vale? Los participantes de la muestra fueron 23 niños menores de 12 años que venían al hospital de día durante ese tiempo que duró el estudio, y pasamos dos cuestionarios. Uno que medía más el tema del autocontrol y otro que medía el tema más de las habilidades sociales, el deterioro social. Pero aparte, cuantificamos una serie de variables que nos podían ayudar a ver en qué podían mejorar estos niños, ¿no? No voy a entrar en el análisis de datos porque esto ya es una sesión, ¿vale? Esto, por una parte hicimos el estudio cuantitativo y por otra empezamos a hacer el estudio cualitativo, ¿vale? Que esto es un poco darle la vuelta a los estudios que ya habían en la evidencia científica, y que buscamos la experiencia del profesional, ¿no? ¿Qué le parece al profesional trabajar con un perro al lado y qué beneficios observa él en el día a día, ¿no? ¿Qué objetivo nos planteamos? Pues bueno, describir la experiencia de los profesionales, ¿vale? Y participaron 12 profesionales. Le hizo entrevista a 12 profesionales que trabajaron directamente con Eva, conmigo, y estaban en las sesiones. ¿Cómo recogíamos esta información? Mediante entrevistas, ¿vale? Habían dos profesionales del equipo, uno era yo y otro compañero, que realizábamos cada un periodo de tiempo entrevistas en profundidad, de manera abierta, a profesionales. Y todo esto se transcribía al momento, ¿vale? Ahora, gracias a Dios, pues la tecnología ha mejorado cuando hay un programa que tú vas hablando y se va transcribiendo al momento, ¿no? Pues eso quedaba todo recopilado y a partir de ahí hacíamos ese análisis entrevista por entrevista, ¿vale? Frase por frase, palabra por palabra, ¿vale? Decir que, bueno, para hacer este proyecto tuvo que pasar el comité de ética, seguimos todos las bases éticas para poder llevar a cabo este proyecto, y decir que no hay, o sea, que todos los profesionales que participan en el estudio tenemos cero conflicto de interés, o sea, no nos pagan ni obtenemos ningún beneficio por ello. Todo lo contrario, nos cuesta trabajo de nuestra vida personal llevar a cabo estos estudios, pero bueno, creemos que ayuda y vemos que los resultados, y ahora lo veréis, son positivos, por lo tanto esto también te motiva a seguir trabajando en ello, sobre todo por la mejora de los niños, ¿vale? Y también incluso ya no solo de los niños, sino también de los profesionales muchas veces, ¿vale? Estos son los resultados ahora vamos a hablar de los resultados del estudio cuantitativo, ¿vale? Aquí tenemos un poco las características de los participantes, ¿vale? Eran niños menores de 12 años, la media de edad era 10,3 años, los diferentes diagnósticos, sobre todo niños que sufrían trastorno del espectro autista, también trastornos de la conducta, trastornos de ansiedad, otro tipo de trastornos, ¿vale? Mayoritariamente eran chicos, porque bueno, cuando menores de 12 años pues nos llegan más cantidad de niños que de niñas, ¿vale? Y estos son los niños que participaron en el estudio, y una de las variables que nos pareció súper interesante, ¿vale? Porque cuando nosotros hablamos de los niños en nuestro hospital de día vienen martes y jueves, ¿vale? Entonces, en el estudio, ¿qué hicimos? Introducir los perros los jueves, o sea, todos los jueves nosotros entrábamos a trabajar y teníamos a las 9:30 con Eva y teníamos los perros durante todo el día, cosa que los martes no. Entonces las variables las comparábamos, ¿no? Los jueves las diferenciamos la de los martes. Entonces una de las variables que medimos fueron los arrebatos emocionales, que son las crisis conductuales, el tema emocional, el descontrol emocional. Y veíamos que hay muchas más los martes que los jueves, con la diferencia que los jueves venían los perros.
Es la única diferencia, éramos los mismos profesionales y hacíamos las mismas actividades. Y veíamos la diferencia. Que el martes, que no estaban los perros, los niños se ponían mucho más nerviosos, había muchas más crisis emocionales y conductuales que los jueves que venían los perros. Y otra de las variables que medimos era la asistencia. Es decir, el que el niño, que el paciente acuda aquí para nosotros poder trabajar con ellos. Y también se vio estadísticamente que los martes los niños fallaban más que los jueves. El día que estaban los perros, los niños no solían fallar ninguno. Llegaban todos puntual. Y el día que no estaban los perros, pues habían fallos, o sea, habían faltas. ¿Vale? Curiosamente. ¿Vale? La única diferencia que había entre el martes y el jueves era que estaba Eva con los perros o no estaba Eva con los perros. Los profesionales éramos los mismos y las actividades los mismos. En cuanto a los cuestionarios, decir que los cuestionarios sobre estos niños los pasaron tanto papás como los terapeutas. Y sí que es verdad que los papás no vemos diferencias significativas, pero los terapeutas sí, ¿vale? Tanto en autocontrol como en la mejora de habilidades sociales se ve que hay una mejora del pre al post. Esto nos crea otra hipótesis, ¿por qué los profesionales sí y la familia no? ¿No? Pero esto ya, si nos ponemos a hablar, es otro estudio, que en un futuro pues ya veremos si lo podremos llevar a cabo o no. Esto es, por una parte, el estudio cualitativo. Claro, el estudio cualitativo tiene muchas limitaciones, porque esto, ver los números y los resultados sí queda muy bien. Pero a mí, ¿quién me dice que la mejora del autocontrol o de las habilidades sociales es porque vienen los perros o es porque viene el niño a hospital de día, que estamos trabajando continuamente eso? No lo sabemos. ¿Vale? Por eso introducimos el estudio cualitativo, donde hacemos 12 entrevistas a profesionales, ¿vale? 5 de ellos son psicólogos clínicos, un psiquiatra, residentes tanto de psicología como de enfermería y educadores sociales. ¿Vale? Y llegamos empezamos a analizar los datos, que lleva un trabajo importante, y salen siempre 3 temas principales, constantemente, ¿no? Hay varios temas que salen y los principales, los temas que más salen y que todo el mundo nombra son esto, ¿no? El primero es incertidumbre ante lo desconocido. Es decir, de repente voy a trabajar con perros cuando nunca he trabajado con perros. ¿Esto qué es? O sea, en principio ya hay una reticencia, ¿cómo que ahora voy a trabajar con perros? O sea, ¿qué es esto? O sea, no lo conocemos, ¿esto va a funcionar? ¿Qué va a hacer un perro que no hagamos nosotros? ¿No? Los profesionales lo comentaban. De hecho, hay una profesional que comenta que no había podido trabajar antes con este tipo de terapia, sí que había nombrado hablar de ella, ¿vale? Pero que tampoco sabía exactamente cuál era el funcionamiento y cómo podía influir a nivel terapéutico, o sea, un desconocimiento total. Otra de los hallazgos que sale es que la terapia asistida con perros mejora la autorregulación emocional, ¿vale? Ya se ve en una variable que es muy evidente, porque las diferencias es abismal del día que vienen los perros al día que no vienen los perros, pero además los profesionales en el día a día también lo perciben, ¿vale? En las visitas individuales y en las visitas grupales, ¿vale? Y una de ellas habla que en general ha participado sobre todo en grupos y que lo que se observa es que los pacientes bajan las defensas, las resistencias. Por lo tanto, era más fácil trabajar con ellos. O sea, viene el perro, yo trabajo con el perro que lo tengo al lado, el niño está mucho más tranquilo, por lo tanto, yo aquellos objetivos que me planteo trabajar con el niño son mucho más fáciles, ¿vale? Que si no tienen o están más nerviosos o están más inquietos, ¿vale? Y otra de las conclusiones que acabaron diciendo casi todos los profesionales fueron que es un facilitador. Es decir, el día que yo tengo al perro a nuestro lado, pues es mucho más fácil. El niño se nos agita menos, está mucho más tranquilo y, por lo tanto, a nosotros nos es mucho más fácil trabajar. ¿Vale? Entonces, todos estos son los resultados que sacamos. Son resultados, creamos evidencia, evidentemente, pero no es una evidencia que digas, wow. Como ya hemos dicho, la evidencia científica se crea sobre todo con metodología cuantitativa, y la metodología cuantitativa en este estudio quedaba pues un poco coja, ¿no? No se sabía muy bien si las mejoras que se producían en estos cuestionarios eran por la terapia con perros o por la intervención de venir al hospital de día, ¿no? Entonces acabamos, sí que hay indicadores muy positivos, sí que hay resultados muy positivos que nos hacen pensar de que esto funciona y va muy bien, y el estudio acaba, ¿no? El estudio acaba y volvemos a las mismas, que esto eran 2021, ¿no? 2022,
¿no? A mitad del 2022, acaba el estudio y nos volvemos a encontrar en la misma situación, ¿no? Ostras, si no hacemos un proyecto de investigación, si no obtenemos una financiación con un proyecto de investigación, los perros pues, no van a poder venir, evidentemente. ¿No? Y ya empezamos otra vez a pensar qué podemos hacer para que puedan continuar, los perros con nosotros, ¿vale? Entonces, bueno, abrimos la idea de hacer más proyectos de investigación, pero que estos proyectos de investigación ya tuvieran un diseño metodológico potente. O sea, que a la hora luego de publicar a nivel científico ya vayamos a revistas de alto impacto o ya vayamos a revistas internacionales donde podamos, o que ya sean reconocidas, ¿no? Entonces, bueno, ya empezamos otra vez la maquinaria de entre pasillos, en los despachos, a pensar cómo lo podemos hacer. Claro, a todo el mundo le gusta y empiezan muchos profesionales del servicio a interesarse a hacer proyectos de investigación con la terapia con perros y de repente nos aparecen encima de la mesa 4 o 5 proyectos. Y nos empezamos un poco a agobiar todos diciendo si uno nos ha costado, imagínate ahora 5 de golpe, ¿no? Entonces creamos un comité dentro del equipo de salud mental, creamos un poquito un comité que está compuesto por psiquiatras, por psicólogos, por educadores sociales, también por coordinadoras del servicio de psiquiatría infanto-juvenil. No sé si me dejo a alguien. Bueno, pues, un equipo un poco multidisciplinar. Creamos un comité, ¿no?, de unas 8 personas con el objetivo de que todo proyecto que nos llegara, que pasara un poco por el comité, ¿vale? Y todo aquella, y un poco que no sea una o dos personas trabajando en esto, sino involucrar también a más personas del equipo. Se creó el comité un poco con el objetivo de impulsar un poco una línea de investigación que sea viable, ¿no? Que haya un apoyo, que seamos 8 personas que podamos trabajar en impulsar esta línea de investigación. Y no solo con el objetivo de ampliar investigación en nuestro campo, sino que se pueda extrapolar a otros servicios de salud mental, incluso del hospital, ¿vale? Ese era un poco el objetivo de crear este comité. Esto es un poco el resumen año por año, ¿vale? En 2018 empezamos un proyecto piloto, que ya lo hemos nombrado, fuera del hospital. Estuvimos luego 2 años luchando para que los perros pudieran entrar al hospital. 2020, más o menos 2021, hacemos el proyecto con niños, que aquí tenéis el artículo publicado, y además se hacen sesiones individuales y grupales puntualmente en el servicio de trastorno de la conducta alimentaria, ¿vale?, por las tardes, pero acabamos el estudio y allí en la línea de investigación crece, ¿vale? Actualmente se están llevando a cabo 2 proyectos. Un proyecto es a nivel extrahospitalario, en domicilio, donde hay equipo de profesionales de salud mental que acuden al domicilio a trabajar con estos pacientes. Son pacientes graves, muy graves, prácticamente no salen de casa para nada. Les cuesta vincularse tanto en el hospital como en la escuela, o sea, prácticamente no salen de casa. Y el objetivo que nos planteamos es ver si introduciendo la terapia asistida con perros en domicilio reducimos los tiempos o acortamos los tiempos de vínculo tanto con el hospital como con los colegios, ¿vale? Este proyecto lo estaban llevando a cabo 2 educadores sociales, Laura Real y Miquel Salmerón, ¿vale? Y bueno, acaba de iniciar, tenemos una muestra pequeña, esto va poco a poco, necesitaremos 2-3 años para coger muestra, para crear evidencia, pero bueno, este proyecto ya se está llevando a cabo. Y otro de los proyectos que se está llevando a cabo, ¿vale?, con adolescentes, ya con una metodología más potente, porque ya es un ensayo clínico, ¿vale? También con una parte cualitativa, que no sé si la introduciremos ahora al principio o la introduciremos al final, ¿vale? Pero ya con una metodología ya que sea bastante potente. Y la idea es hacerlo durante el 2023, 2024. Lo que pasa es que el 2023 también vino, no vino el COVID, pero vino el ciberataque al Hospital Clinic. Por lo tanto, tuvimos que retrasar absolutamente todo el estudio otra vez,
porque el comité de ética habían hackeado el tema del comité de ética y el comité de ética no estuvo en stand-by durante 6 meses, ¿vale? Para que se pudieran pasar los proyectos otra vez en el comité de ética y todo. Por lo tanto, se retrasó un poco todo. Pero bueno, ahora mismo tenemos 2 proyectos que estamos llevando a cabo, pero esto no queda ahí. Durante, al final del 2023, me reúno con el equipo de innovación del Hospital Clínic con la idea, pues bueno, de impulsar, ¿no? Yo en nombre del comité hablo con el equipo de innovación con la idea de impulsar este proyecto ya no solo en salud mental, sino en otras áreas del hospital y con la estrategia de decir, si bien el equipo de innovación del Hospital Clínic es potente con estos proyectos, pues nos será mucho más fácil que la gente llegar a la gente y llegar a otras áreas, ¿no? Y estamos un poco ahí trabajando. Y ya parece ser, no puedo hablar mucho, pero dentro del ICN, del Instituto de Neurociencias, donde forma parte la salud mental, ya hay equipos que se han interesado en realizar proyectos de investigación, ¿vale? El lunes tenemos una reunión con la coordinadora de adultos, ¿vale? De salud mental de adultos, con la idea de conocernos, de presentar a Eva, de conocer un poco el método de trabajo tanto del equipo de salud mental de adultos como el de Eva. Bueno, pues para estrechar y crear lazos y a partir de ahí ver, ¿no?, dónde podemos trabajar o en qué servicios se puede realizar esta terapia y a partir de ahí pues a lo mejor hacer como un proyecto piloto como hicimos nosotros en 2018, una prueba piloto, más que un proyecto, una prueba piloto, y a partir de ahí ver qué estudio, ¿no?, o dónde podemos, dónde se puede crecer o dónde podemos realizar una investigación interesante. Otro estudio, otro equipo que se ha interesado es dentro de psiquiatría infanto-juvenil, el área de hospitalización. El área de hospitalización donde los niños, pues en una fase aguda, ingresan allí durante 20 días, un mes, 2 meses, 3 meses, lo que haga falta. Pues el equipo también se ha interesado. Estamos en inicios de poder hablar. Ya hay una enfermera con cara y ojos con la que hemos podido hablar, la que he podido hablar personalmente, que está interesada y que se pueda llevar a cabo este estudio. Creo que es un estudio que lo vamos a enfocar de una manera muy interesante. En una patología ahora que está en auge o que nosotros estamos viendo dentro de la salud mental infanto-juvenil, sobre todo después del COVID, que es el trastorno del estrés postraumático, que estamos viendo muchísimo y es muy complejo de trabajar, y queremos enfocar un poco el proyecto de introducir los perros dentro de la unidad con los pacientes específicamente que tengan trastorno de estrés postraumático. Está en fases muy iniciales, o sea, estamos pensando cómo se puede realizar el diseño y todo, pero bueno, eso también está ahí. Y luego también hay otra unidad dentro de salud mental, que no sé si la conocéis, que es un hospital de día que está en la Mater, no está aquí, que es el materno... es un materno infantil. Materno infantil, ¿eh? A las mares en trastorno mental... Son sobre todo madres que acaban de dar a luz, que tienen un trastorno mental o hacen una depresión posparto y se tratan en este tipo de hospital de día, ¿no? También se han interesado y un poco la idea es que en las próximas semanas también podamos hacer una reunión con ellos y ver para poder llevar a cabo un proyecto en un futuro. Esto es lo que tiene que ver dentro de la salud mental, que ya se están abriendo vías o estamos intentando abrir vías tanto en infantil como en adultos, y la idea ahora es poder abrirlo a otras áreas del hospital, junto con el equipo de innovación. Esto es un poco la idea que tenemos, un poco cómo hemos trabajado, esta es la experiencia de los últimos 6 años en este proyecto. Queríamos un poco compartir las experiencias, ¿no?, en vez de venir aquí un poco también a soltar un poco los resultados del estudio, pero un poco el sacrificio que yo lleva. Vale. Para nosotros poder traer a Eva y a los perros necesitábamos financiación, ¿vale? Y a nosotros no nos dan financiación si no hacemos algo, ¿vale? Al fin y al cabo creamos una colaboración de investigación porque nosotros, al hacer investigación y proyectos de investigación, hay empresas que se interesan en financiar este tipo de proyectos de investigación, que esto a nosotros nos permite poder realizar este tipo de intervención y que Eva con los perros puedan venir. Si no, sería prácticamente imposible.
¿Vale? Entonces sí que han habido varias empresas, dos empresas que se han interesado en los proyectos y nos están bueno, financiando parte del proyecto y gracias a ellas pues también se puede hacer este tipo de proyectos. Y esta es un poco la idea. Si queréis preguntas, dudas, pues aquí estamos para responderos. Esta es la presa. Teniu alguna pregunta? Hi ha alguna... Davant. Perdona, perdona. Sí. Bueno, buenas tardes. Yo me llamo Daniela, vengo de Chile. Soy enfermera de pabellón del Hospital Salvador, que es público. No vemos muchos casos de niños, pero me llama la atención el trabajo que hacen. Y me gustaría, para Eva, la pregunta, ¿en Chile ocupan perros de sí. asistencia emocional en dentistas, en sí. terapia de extracción? Pero cuando nosotros preguntamos, nos dicen que solo son las razas, los Golden Retrievers y los Pastor Alemán. No. Cuando decíamos que, bueno, enhorabuena, en Chile hay una fundación que se llama Fundación Tregua, que trabaja con CETAC e implementa este método. O sea que realmente los animales que ellos aportan a las intervenciones es cualquier individuo que sea que cumpla esas cinco características. Sí que es cierto que hay razas que tienen mayor predisposición a tolerar el estrés, a recuperarse rápidamente, a ser sociables, etcétera, etcétera, etcétera. Pero no importa que el perro tenga una raza o tenga cinco en su árbol genealógico, será el individuo en sí que tendrá estas características, aptitud y actitud para las intervenciones. No, la raza no es lo importante. Sí que es cierto que hay razas con muchas, un pastor le será más difícil seguramente. Y un golden tendrá mucho más números de ser feliz haciendo este trabajo. Pero la raza realmente no es lo que importa. El individuo sí. Gracias. Gracias. Yo también creo que debe haber una parte también de entrenamiento. Claro, claro. A partir de las aptitudes del perro, lo educas en obediencia básica, en habilidades, en manejo, todo, todo, todo. Pero básicamente quien tiene la primera palabra es él. Si le agrada o no la interacción humana. Hay razas que tienen mayor predisposición para un gran número de humanos y hay razas que tienen mayor predisposición para un pequeño grupo. Y hay razas que te dicen, mira, los humanos, quedaros aquí que yo me voy a correr por el monte. O sea que la raza sí que importa, pero no es lo primordial. Andaban. Hola, buenas tardes. También soy chileno, me llamo Miguel Ángel. Yo soy ingeniero y siempre he estado en la, por lo menos donde, en los lugares donde he trabajado, la idea de que nos encantaría que los perros entraran en ese mundo. ¿Existe algún proyecto? ¿Me puede explicar un poquitito específicamente? Porque entiendo aquí el hospital, temas de niños, lo tengo clarísimo. Pero en la industria, en, sí. en las empresas, sí. ¿Puedes explicar un poquitito si es que algo hay? Sí, ahí nosotros trabajamos con varias empresas que son pet friendly y dejan entrar a los perros de compañía previa acreditación a la empresa. Y hay un proyecto que es el programa WOW, y que realmente no nomás sociabilizan a perros de CETAC, sino que tienen la oportunidad de llevar a sus perros al trabajo y mejora la calidad de vida y el rendimiento profesional de las personas que trabajan allá. Primero, están más relajadas. Segundo, pues están más acompañadas. Tercero, enriquece el entorno. El perro está más tranquilo. La persona no está preocupada para ir a casa a sacar al perro. Lo que pasa es que las empresas tienen que tener unas condiciones para garantizar el bienestar animal, que el animal pueda salir, que respetar los turnos de paseo y de pipis y cacas, y que sean perros que estén aptos para estar conviviendo con un grupo de personas que están trabajando. Pero sí, sí, sí. Y con mucho éxito. Y es tan fácil como decir, vamos a hacerlo. Y bueno, y gente que delante que tiren del carro para que les dejen entrar. Para que entre. Porque no es fácil. Pero una vez tienes la idea, es cuestión de encontrar esa puerta que se muevan para que se haga posible.
Hola, jo em dic Gemma i la pregunta és, des de la meva ignorància, els gossos són, a part de seguir aquests criteris que són seleccionats, et ve un particular o venen per protectores o és que clar, no. Com els seleccioneu? O com arriben, no? Hi ha que arriben perquè han nascut a casa, per exemple, l'última foto és de la Buba, que també és amiga de l'Elias, i la Buba va tindre dos fills, bueno, va tindre quatre, i les dues femelles s'han quedat a treballar. O sigui, alguns neixen a casa i molts arriben per donacions. La Coco ve d'una donació, la Nina ve d'una donació, molts venen per alguna donació. Sí que és cert que els que venen per donació hem de saber molt bé quina és la història vital d'aquell gos, perquè en qualsevol moment continuï sent fiable, en qualsevol moment, no importa l'entorn que estigui vivint, que estigui vivint en aquell moment. Que a vegades, si la motxilla és molt grossa... Sí, o sigui, venen amb traumes que no es cometen treballes diferents. Exacte. O sigui, o neixen a casa o ens els tenim la sort que ens els donen famílies. No, vull dir que amb tants gossos que hi ha en protectores, vull dir que alguns són molt, no? S'adapten en seguida, també. Clar. Però des de CETAC, realment, si et digui, a vegades nosaltres des de CETAC formem a gossos d'assistència, que són els gossos pigalls, els gossos... Els que formem són els gossos per persones amb autisme, amb nens amb autisme. I, escolta, poder trobar un gos d'una protectora que funcionés, t'estalviaria un munt d'hores de feina i donaria sortida. No és tan fàcil trobar-los perquè has de garantir que aquell gos estarà sa i segur tota la seva vida. Llavors, molts cops hem anat a protectores a veure si trobem i és molt difícil. És més fàcil trobar-los abans que arribin a la protectora. Sí. Hola, bueno, nosotros venimos del Centro de Estudios Roca, ellos son alumnos del ciclo de auxiliar de enfermería. A algunos les da vergüenza preguntar. Me han preguntado que dónde viven los perros de CETAC y luego también a mí me gustaría saber si la formación que dais a profesionales, o sea, en este caso entiendo que en el proyecto que habéis hecho pues habéis tenido que formar a los profesionales dentro del equipo con los perros, pero si hay formaciones externas, si a ellos les interesara hacerla. Viven, gracias. ¿Sabes el cada mochuelo es olivo, no? Pues yo, CETAC es el olivo de muchos de los perros. Bueno, todos trabajan, todos viven en casa, compartimos techo. Y sí, es una gran familia perruna que van a trabajar y van a trabajar aquel que quiere ir a trabajar. El que no quiere ir a trabajar no va a trabajar. O sea que esto es importante también. ¿Y cómo se forma? Sí, claro, la idea era cuando empezamos con Mónica y esto funcionaba, llegó un momento que no había suficientes manos ni patas y dijimos vamos a formar tanto a técnicos como a profesionales que apliquen esto para que esto vaya creciendo. Sí, hay formación. Sí. Y es muy importante formar a gente para que cada vez haya más personas que trabajen en distintos ámbitos que impulsen estos proyectos. Bueno, vosaltres teniu una formació específica, no? Sí. Com a tècnic, CETAC, si entreu en la web, hi ha una formació específica. Sí. Bueno, jo estic acabant la carrera de magíster infantil. I bé, he vingut aquí perquè m'interessa molt aquest tema, perquè és això, no estan dins les aules. He vist que la Fundació Affinity sí que té un programa que es diu Respeta-me, en què tracta el bullying. Sí. La CETAC té algun d'aquest tipus de programa, que sigui amb escoles? Sí, sobretot per fomentar la lectura. Per fomentar la lectura. Aprender juntos es mejor, tot el tema de lectura i tot el tema de benestar animal. Sí, com a programa establert, el fomentar la lectura a través dels gossos, és qüestió... Sí, és que qualsevol cosa tu pots treballar. És que pots treballar qualsevol cosa. És més el treball dels professionals del centre. Bueno, tot això, no?, que us ha estat explicant l'Elias i la Marta, de com... És molt fàcil arribar amb gossos i començar... Doncs mira, veus? Imagina't avui. Muntar això que teniu aquí, això és una feinada...
Que, bueno, jo tenia que organitzar una sortida de 20 persones i he plegat, he dit, no puedo, no sé. O sea, que, però organitzar això, fer estudis, això és com molt dificultós. I aquí està la clau de l'èxit. Que tu com a professional diguis, vaig a ficar els... O usted como ingeniero, ¿no? Voy a meter a los perros en una empresa. Eso es lo difícil. Llegar luego con el perro y empezar a jugar es fantástico. Yo creo que es la mejor profesión del mundo. Pero realmente necesitas que detrás haya pues, toda una organización y una institución que apueste por las intervenciones. Así que, bueno, te paso el relevo a l'àrea de l'educació. Sí, perquè pots fer el que vulguis. Sí. Jo crec que és una mica el tindre la idea, la necessitat. O sigui, de dir, jo com a professional veig, no?, que en aquesta àrea, si jo tinc un facilitador com és un gos d'assistència, em pot ajudar. Per exemple, nosaltres treballem aquí molt el que és el control emocional, les emocions amb els gossos. És molt divertit treballar, és un facilitador enorme. Llavors, clar, dius, per què no puc tindre aquest facilitador si existeixen, no? Clar que ho puc fer jo. Sí. Vull dir, bé ho fem, no? Però si tinc un facilitador és molt més gratificant. Llavors, clar, això és la idea. Llavors, després dic, bueno, ara ho tinc que demostrar. No. O sigui, no només he de dir, jo els vull, no? Vull que entrin, jo he de presentar un projecte. ¿No? Sigue aquí o sigue la empresa. He de dir, vale, pues yo vamos a estudiar durante 2 años el que sigui. ¿No? Llavors, tu tens la teva idea de si vols estudiar, no sé, pues mindfulness amb els nens o coses emocionals dintre l'aula o el que sigui. Dius, vale, jo vull treballar això. Llavors, es treballa així, llavors es forma el projecte. Llavors, a partir d'aquest projecte, tu demostres alguna cosa, perquè si no... És allò que és intuïció, no? I això, pues, bueno, sí, el perro, el no sé què i el no sé quantos. Seguro que te va bien, però aquí no hay dinero. O aquí nunca ha entrado un perro. I en educació menys. Vale, però t'ho puc ben assegurar que és factible, eh? Costa molt, eh? Al principi em sembla que parlis xino. Sí. Vull dir... Al principi aquí a l'hospital, clar, pensant, no sé, no? Com entrar un perro. ¿No? Pero si es una cosa de higiene. Y claro, yo pensaba, bueno, sí, pero ¿y? Y es això, es tindre molt clar la idea. Tindre la necessitat. I la necessitat, on el vull posar. I llavors poder demostrar-ho. Si tu no ho pots demostrar, quedarà en palabra, no? En impressió. I per això una mica, fixa't que els estudis han anat això. Una cosa pilot fora de l'hospital, després una cosa aquí dintre l'hospital però no tenia un grup control, que això feia aquest dubte, no? És el mateix àmbit hospitalari que fa que aquests nanos vagin millor, encara que fos dimarts i dijous i veiessin diferències, però no era prou potent. Vale? Ara què hem fet? Hem introduït un grup control, hi ha nanos que no es beneficien d'això. Es beneficien, curiosament, com que estem tan segurs de que això és un benefici, fora de l'estudi, se'ls ofereix la teràpia, o sigui, un cop han fet de control, o sigui, són 3 mesos d'estudi, no? Sí, 2 mesos de sessió. 2 mesos de sessió, llavors uns no tenen intervenció en gossos i uns altres tenen intervenció en gossos. Llavors, després passades aquests 2 mesos, els que no tenen intervenció en gossos els hi deixem fer la intervenció, però no entren a l'estudi, clar. Però fixa't si n'estem de convençuts. Moltes gràcies. Sí. És que em sembla que és pel stream. Bueno, hola, soc una alumna del Roca, ¿vale? I ara estàvem comentant, perquè no sé si, no crec que m'ha quedat clar, si també nosaltres com a auxiliars, en el moment en què nosaltres ens posem a treballar, si jo, per exemple, faré pràctiques a la Goodman, val? Que és tot això de rehabilitació per persones amb... I crec que és un lloc on és molt interessant poder ficar aquesta... I ja. Sí. El que passa és que jo no sé si jo, personalment, com a auxiliar, podria facilitar o podria ajudar en que això es faci més, es fomenti i tot això. Uno de los
uno de los programas de los que hemos hablado, que hicimos de prueba, era en trastorno de la conducta alimentaria. Y la persona que entraba con Eva era un auxiliar, hace las sesiones. O sea, que en vuestros equipos siempre hay auxiliares. Sí. O sea, también los formáis y también... Sí. Pero tú, en un centro, estando trabajando, estando haciendo prácticas, ¿tú podrías pedir que te derivaran o poder ser parte de toda esa investigación, de todo el proceso? Yo creo que tiene que salir de ti y cuando vayas al centro, comentarlo y presentarte, ¿no?, como ayuda a poder realizar este tipo de proyectos. Vale. O llevar estas ideas. Vale, bueno, pero ja m'havies dit que en Goodman sí que lo están implementant. Sí, no? Has d'anar mirant a quin departament, no? Sí, bueno, sí. Sí, jo no començo pràctiques fins al juny, o sigui que encara el tinc complicat, però sí. Vale, merci. Que bé. Bueno, esto lo hemos montado desde Experiencia Paciente, cogeré yo la petición. Es verdad que esta sesión fue la última en la que decidimos la localización porque queríamos ver cuánta gente venía. A los inscritos os hemos hecho llegar un correo especificando la localización. Bueno, queremos disculparnos porque puede ser que en algún canal haya quedado sin corregir o haya quedado mal explicado. Comprendemos la frustración y lo anotamos. Y hemos intentado organizar 13 actividades. Se nos puede haber escapado un canal en que no hayamos especificado bien la localización y lo lamentamos. ¿Alguna pregunta més? Jo sí que en tinc una. Part de muntar tot això era una mica també, pues, perquè nosaltres des d'Experiència Pacient coneixíem una mica, a través de l'Eva Palou, una mica el que havia això, i ja, bueno, felicitar-vos perquè em sembla que tot aquest procés costós de, no?, de quan comences a coses mores a l'hospital i primer t'has d'anar al tal i qual, i tota l'evidència que heu generat jo crec que va molt bé, fins i tot per intentar promoure-ho a altres llocs, no? Ja sigui a la Goodman, doncs, potser una cosa que pots fer és dir, mira, hi ha aquest paper publicat i en aquesta, al Clic van fer aquesta sessió, val? I jo una cosa que us volia preguntar, i ho has dit al final, no? He parlat amb innovació i la idea és com intentar que això s'extengui, que no es quedi només a la unitat. Quines oportunitats, no?, preveieu i quins reptes preveieu al sortir de l'àmbit de salut mental i començar a treballar amb altre tipus de pacients o pacients adults, no?, que pot ser que sempre hi ha aquest salt, no?, que el pacient adult pot tenir barreres pròpies per treballar amb animals. Buena pregunta. Nosotros nos queremos abrir un poquito a las diferentes áreas, también un poco a aquellas áreas que ellos puedan ver que este tipo de intervenciones puedan ser efectivas. Nosotros pensando, ¿no?, con nuestra experiencia, podemos ver diferentes áreas que creemos que pueden ser bastante interesantes, sobre todo para el bienestar del paciente, para mejorar el bienestar del paciente, sobre todo en situaciones de vida o momentos estresantes o noticias que te tienen que dar súper estresantes, el poder introducir este tipo de terapias yo creo que puede ser muy, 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 muy interesante y mejorar muchísimo el bienestar del paciente. No sé, yo pienso en neurología, en oncología, las primeras sesiones donde yo creo que el estrés
o el nivel de ansiedad es muy elevado a la hora de hacer la primera quimio, ¿no? El primer día que nos ha, o sea, el que te baje este nivel de ansiedad, este nivel de preocupación, yo creo que puede ser áreas muy interesantes. Te puedo decir estas dos, pero nos podremos ampliar a un montón. El problema és que ha sortit una mica del grup de professionals, eh? Perquè si no, no és una cosa que puguis dir, ara pues ens posem aquí i veiem a veure què passa, eh? Perquè és molt la part aquesta que jo li comentava amb ella, és a partir de la motivació d'un que veu, jo veig aquesta necessitat. I a partir d'aquí és quan comences a generar idees, si no... Fa què? Fa què? No, jo crec que hi ha, o sigui, hi ha un interès i, de fet, bueno, ha vingut la directora d'infermeria a obrir la sessió, per tant, sí, vull dir, des de part d'experiència pacient, nosaltres us donem la mà a anar a picar portes i obrir les portes que facin falta per fer-ho. No sé si hi ha alguna pregunta més, algun comentari, un altre, vull. Hola, buenos días. Mi pregunta es que sobre el proyecto de domicilio, que si solamente se le hace a niños. ¿Has comentado? Sí, en principio. Se podría implantar, yo creo, de cara también a domicilios con la gente mayor en vez de residencia a domicilios, porque yo he trabajado en domicilios y creo que sería una buena idea. Sí, creo que ya se está haciendo. Hay algún programa, ¿no? Sí, que sí, se está haciendo. De cara con el Ayuntamiento de Barcelona o por empresas privadas. Sí, bueno. En residencia, ¿no? En la residencia de Avis y luego a nivel de, a través de Cruz Roja, el acompañamiento a personas mayores que viven en domicilios, pues acompañarlos tanto para salir, para las transferencias, para los hábitos de la vida diaria. Sí, en residencias sí lo he visto yo que he trabajado. Pero en casa, a través de los profesionales también. Ah, vale. Sí. Vale. Gracias. Es que sirve para todo. Ya. Si hay un profesional al lado, referente, sirve para todo. Sí. La clave está en que haya un profesional. Claro, como yo había visto el proyecto solamente como para niños que están en casa y tal, pues digo, ¿será que...? No sabia si lo estava fent. Sí. Gràcies. Alguna més? No. Ara faig una pregunta. Vale. Qui té animal de companyia? Qui ha tingut o té? Si algú ha tingut algun animal de companyia? No baixeu les mans. Algú l'ha tingut? Molt bé. Fantàstic. És fantàstic. Us aporten beneficis? Sí. Els beneficis són bidireccionals, vosaltres a ells i ells a vosaltres? Sí. La diferència en les intervencions és que els beneficis no és bidireccional, és unidireccional. I per això hi ha un tècnic que vetlla perquè l'usuari pensi que és bidireccional, però no esperes que el gos es vinculi amb tots els pacients que veu. Però el pacient sent que s'ha vinculat amb ell, allò, no? Perquè està content perquè m'ha vist a mi. Decidís ràpidament ho identificar, eh? S'atribueixen. Sí. Ja estem. Sí? Molt bé. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta sessió, moltes gràcies per la informació compartida. Aquesta sessió acaba el que és la setmana d'intercanvi d'experiències que hem preparat des de la unitat d'experiència pacient. Han sigut 13 activitats al llarg de la setmana que hem tocat diferents temes que tenen a veure amb l'experiència pacient, com és el de la teràpia. Llavors, bueno, simplement dir que tot això es podrà consultar online al YouTube de l'hospital, la sessió, per si la voleu revisar, per si voleu agafar alguna informació que us interessi. Us farem arribar una avaluació perquè ens digueu què es pot millorar, perquè aquesta és la segona edició que fem de la setmana, però vam fer una primera i a través del que ens va dir la gent que hi va participar hem intentat fer una setmana més ajustada al que ens interessa, tant a nivell professional a l'hospital, però també a la gent que veniu de fora de la ciutadania. Jo crec que la setmana, igual està malament que ho digui jo, però ha anat molt bé, i hem tingut més de 700 persones inscrites a les activitats, el qual és molt i estem molt agraïts. Hem tingut 130 persones en visió online, també hem tingut molta activitat fora de l'hospital. El rang d'edat ha estat de 0 a 99, fins i tot tenim que sapiguem dues espècies, vull dir que està fantàstic. I res, jo per abans d'acabar, doncs sí que m'agradaria agrair tota la feina que ho ha fet possible, no? Els professionals que heu col·laborat i que heu permès que poguessin fer 13 sessions, que s'han implicat en tot el procés, els assistents, evidentment,
i també doncs, a la gent de l'equip d'experiència pacient que ha treballat per fer-ho possible, no? La Brittany, la Marta, l'Eva, la Jèssica, la Sofi. També agrair-li a l'Olga, que és qui lidera la unitat i que ens ho posa molt fàcil. I sobretot també doncs, agrair-li al Joan Escarravill, que és la persona que ho va impulsar tot i que va tenir la primera idea de fer la setmana i que gràcies a ella i a la seva feina doncs estem aquí. Així que ja està, us ho deixo perquè és més interessant el que està passant a l'altra banda. Així que moltes gràcies.